la confraria de la Mare de Déu del Claustre i l'agrupació de geganters, seguint la tradició de la nostra ciutat, avui donem la benvinguda al nou bisbe de Solsona amb el ball de l'Àliga als acords de la Cobla Juvenil Ciutat de Solsona. Aquesta dansa es realitza anyalment durant les diades de la Festa Major i el Corpus i es troba documentada ja des del 1675. Amb aquest ball, l'Àliga preserva la seva funció primordial d'homenatjar aquelles persones que en considerem mereixedores, així com les autoritats que ens visiten. Com veurà, la nostra ciutat és plena de tradicions i costums més que centenaris. Aquests conviuen plenament amb els objectius i pensaments d'una ciutat oberta al futur, a noves realitats, conviccions, pensaments i cultures que es troben a Solsona, sense perdre les nostres arrels que ens identifiquen. Com diu l'escriptor Gustav Mahler, la tradició no és l'adoració de les cendres, sinó la preservació del foc. Solsona perviu amb els seus gegants i properis la preservació d'un foc centenari de festa i tradició.